3D Systems ha posat al mercat una línia d'impressores especialitzades per a pastisseria, les ChefJet i la CocoJet. Amb aquestes impressores es poden fer figures de xocolata, sucre, crema pastissera o fondant en diversos colors. A partir d'un disseny creat per ordinador o copiant objectes de la realitat amb un escàner especial, es crea un model 3D per a la impressora. L'aparell fa servir dos cartutxos, un amb sucre o crema pastissera i l'altre amb una barreja d'alcohol i aigua que s'aplica en capes per mullar i endurir el sucre. Les impressores que treballen amb xocolata porten un cartutx de xocolata fos que va dibuixant capa per capa el model en 3D.